El projecte es diu Que no te la prenguin, defensem la democràcia davant la desinformació i es fa conjuntament amb el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona. Formem els joves perquè estan molt exposats a les xarxes socials, però tothom som vulnerables. Hem de pensar com informar-nos i com produir informació de manera crítica. Aquest taller és perquè aprenguin com verificar informació. A l'hora de prendre decisions polítiques, decisions de salut, decisions relacionades amb la seva vida quotidiana, cal que ho facin a partir d'informació que és veraç i no a partir d'enganys i manipulació. El més important és que aprenguin a defensar els seus drets, el dret a rebre una informació veraç, el dret a participar d'un procés polític sense interferències, el dret a la llibertat d'expressió i d'opinió, el dret a la pròpia imatge, el dret a viure una societat en pau. Si no confiem en els altres, no podem canviar aquest món en què vivim.